¿Cómo tiene la cámara? ¿Tiene tracta o...? Esta vez. ¿Sí? Sí. No, és que si vaig jo sol... No, si vaig davant m'engorrilaré jo. Veus com has fet bé d'anar davant? Ja està, ja està. Tranquil. Veus com en el fons has fet bé d'anar davant, eh? No problem. S'ha vist com sorties del circuit. Intentava salvar-la. Out of control. He intentat salvar-la, se m'ha clavat aquí i he fet ja a la merda. A xupar-la. Ai, ai, ai. 23 anys i no s'hem vist. No saps fer un puto tom, en sèrio. Ai, ai, ai. I Charlie me dirà, mira que és izquierda, és que foto sabe si t'es izquierda. Deixem-ho aquí, doncs. Se vende Gian Rey. I jo darrere ja he pujat i dit, bé, pujo caminant jo. Tenies un tap així de gros. Un tap de bassa. El puto freno de darrere, tio, m'està donant més problemes. Aquest freno de darrere m'està donant més problemes, tio. Ah.
Ai! Ostres! Perdó! Pensava que l'endurà més era així. Buah, estava damunt teu allò de dir... Vinga, vinga! Buah, quina ratllada, en sèrio. Mira, puto fent uns collons, tio. Quan hi ha pedres... Hòstia puta.